Salvant des del cor de l'Ebre és el títol que encapçala el reportatge fotogràfic del magazín digital La Mira sobre l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. L'autor és el cap de fotografia de La Mira, el fotoperiodista Jordi Borràs, d'orígens gandesans, qui sembla que ho ha tingut més fàcil que altres mitjans de comunicació per accedir a dins el centre sanitari tortosí i publicar-ne més de mig centenar de fotografies. El magazín La Mira està documentant el que està passant al país i com viuen els hospitals, tant pacients com personal sanitari, la situació actual. L'Hospital de Tortosa també és un mirall d'este joc de miralls on es reflecteix el país cada dia, cita la pàgina. L'Hospital de Tortosa és un centre de referència i també viu la pandèmia del coronavirus com ho fan la resta de centres sanitaris. En este cas, un hospital que es troba lluny del focus mediàtic de l'àrea metropolitana. El digital La Mira s'autodefineix com un magazín en què miren i expliquen històries de no actualitat que passen al voltant nostre però que no veiem. La Mira té continguts a fons sobre política, societat, cultura i economia.